El poble de la Febró està situat a la comarca del Baix Camp, tocant ben bé també el Priorat. Som un poble molt petit, de 40 habitants, me sembla que som el tercer poble més petit de tot Catalunya. Tenim una relació de fa uns 12 anys amb l'IPES, l'Institut de Paleontologia Humana, que ja estaven treballant a la Cova de les Borres, que també queda a la vall del riu, i últimament van treballar, uns espeleòlegs van tenir la sort de descobrir una cúpula dins de la Cova de la Vila, que és una cova que ja era coneguda al poble, i a l'entrar en aquesta cova van descobrir una sala en forma de cúpula que contenia gravats, uns gravats que els estudiosos han trobat que tenen moltíssima importància. Nosaltres no vam vindre aquí per casualitat. Des de fa 15 anys estem confeccionant el catàleg espeleològic de Catalunya digitalment. I al vindre a la Febró va ser amb la intenció de localitzar la Cova de la Vila, que havia estat explorada l'any 1941 pel doctor Vilaseca, i des de llavors sembla ser que se li havia perdut la seva ubicació. A l'hora de posar-nos a fer la topografia de la cavitat, en un punt determinat de la cova vam trobar un petit forat de 5 centímetres. 5 centímetres, molt poquet. Molt poquet. I la costum que tenim nosaltres d'agafar una pedra, tirar-la i sentir a veure si cau gaire lluny. I no, la vam sentir rodolar amb un ciroll, així, una mica d'eco i tal, ens va estranyar. Llavors vam començar a moure pedres, treure terra i tal, i al final vam obrir un petit pas per on es va poder esmunyir el juny. Jo vaig tenir, sense esperar-m'ho, l'immens honor i sorpresa de ser el primer a entrar a la sala aquesta. Llavors, com que ell anava fent la topografia i jo anava ajudant, jo a l'entrar en aquell forat vaig tenir que apartar més pedres que van anar rodolant avall, i la primera sorpresa va ser que vaig entrar en una sala totalment circular, molt maca. Una sala no tenia estalagmites, no tenia res, però la sala en si era molt maca. I al primer moment no em vaig donar compte, però clar, al girar cap a la banda on estaven els gravats, en aquell moment sí que em vaig donar compte que hi havia alguna cosa que no era normal. I llavors sí que hi vaig parar atenció i, vaig començar a veure primer unes figures que jo no entenia, i al final sí que vaig veure algunes figures tipus cavall, coses que ja em van semblar alguna cosa. Va ser una emoció molt forta perquè en aquell moment sí que vaig entendre que allò era molt antic, però sí que el fet que la sala estigués totalment tancada, no veure passes, no veure res, i que en certa manera, les pedres i tot el que estava al terra estava com soldat pel pas dels anys. Era evident que allí no estava trepitjat per ningú durant fa molts anys. I, és una emoció molt gran, és una emoció que t'emportes amb tu per sempre. Nosaltres aquí portem 10 anys treballant, especialment en un projecte dedicat a la transició entre els darrers caçadors recol·lectors i els primers ramaders a la conca, a la capçalera del riu Siurana. Aquest indret va ser un lloc molt ben documentat per Salvador Vilaseca i representa un corredor natural dels darrers caçadors recol·lectors y els primers ramaders a las montañas de Prades. Ahora mismo uno de los objetivos principales desde el punto de vista de la arqueología en este proyecto es contextualizar el hallazgo de los grabados. Sabemos que durante el final del Neolítico, la edad del cobre y la edad del bronce, en toda esta zona de las montañas de Prades, hay una serie de grupos de agricultores y ganaderos que ocupan la montaña. Esta gente ya se mueven en el territorio, probablemente en esta parte alta de la montaña durante el verano hay pastos frescos y suben sobre todo con ganado ovino, cabras y ovejas, y utilizan las cuevas y los abrigos del entorno para distintos tipos de ocupaciones. Una de las particularidades de la Cova de la Vila con respecto a otros yacimientos con arte prehistórico es que, sobre todo en el arco mediterráneo, encontramos ese arte en lugares en los que no tenemos sedimentos y por lo tanto no podemos vincular la cultura material, los restos materiales,
con esa expresión artística. Sin embargo, aquí en la Cova de la Vila, en la sala de los grabados, lo más importante es que hemos encontrado sedimento, relleno sedimentario, tierra en la que probablemente encontremos restos de cultura material, probablemente cerámicas y huesos de personas y animales que podamos relacionar directamente con esa expresión artística. Trabajamos básicamente sobre 3 principios básicos, que serían la preservación y conservación de los grabados, la documentación gráfica y la investigación. Desde el punto de vista de la preservación, lo que estamos trabajando es sobre todo en documentar los elementos que pueden poner en riesgo la preservación de los propios grabados, como son elementos que pueden causar biodeterioros, como garras o huellas de animales, etc., ¿no? Aquesta és potser una de les millors coves que tenim d'art esquemàtic de Catalunya i de gran part de la península Ibèrica. O sigui que ens trobem davant d'un jaciment que, malgrat que s'ha d'excavar el jaciment, ja veiem que té un potencial important. O sigui, per una banda, podem veure que el mural està configurat a partir d'una sèrie de línies, que n'hi ha com unes 5 línies seguides, una sobre de l'altra, en què explica tota una cosmovisió. És molt complet, aquest mural. Té esteliformes, té pectiniformes, té oculats, té moltes coses. Té tal quantitat de material, té zoomorfs, té bòvids, té cavalls, tot esquemàtic i abstracte. El conjunt, aquest conjunt subterrani, està gravat. O sigui, no està pintat com el reste de molts que tenim a Catalunya. O sigui, la majoria que tenim a Catalunya d'art prehistòric són pintats. I en aquest cas és en gravat, en tècnica de gravat. És una tècnica, en aquest cas, que està feta amb el dit, una gran part, i també després utilitzant sílex o pals finets per fer coses més detallades. Des del Departament de Cultura, a través del Servei d'Arqueologia i Paleontologia, estem duent a terme tot el que és la protecció tant física com legal d'aquest espai arqueològic. En primera instància, el que es va prioritzar és fer el tancament físic, per tant vam finançar la porta a la gatera per mantenir les condicions climàtiques que havien estat durant tots aquests anys, i posteriorment el que hem fet és donar-li la protecció legal. Aquesta protecció li ve donada per la disposició addicional primera de la Llei de Patrimoni Cultural Català, que el que fa és que tots els espais, totes les coves amb art rupestre, de facto ja queden protegides amb la màxima categoria de protecció, que és la de bé cultural d'interès nacional. A partir d'aquí, i dintre del que és el marc del Pla de Gestió de l'Art Rupestre de Catalunya, el que fem és els següents passos, i un dels més importants és fer la documentació d'aquest espai tan inèdit. Una altra de les tasques que també aporta el Departament de Cultura és tota la documentació gràfica d'aquest espai, tant des dels aixecaments topogràfics,
l'escàner 3D i la fotogrametria. Des del departament el que també es valora és, evidentment, fer tot aquest estudi amb els especialistes i en col·laboració, evidentment, de l'IPES i de l'Ajuntament, i amb tot el material que obtinguem, valorar aquesta posada en valor amb els mitjans digitals, atès que és bastant probable que sigui molt complicada la visita física del públic aquí. Per tant, posarem tots els recursos per fer-la visitable amb altres mitjans, com seran els digitals, i fer-la arribar a tot el públic.